treballar en grup i més en conformació de ciutat, és que me pareixeria il·lògic no fer-ho així. O sigui, si nosaltres portem una visió tècnica i de concepció de l'espai, que hi hagi sociòlegs, que hi hagi biòlegs, ambientòlegs, pedagogs. És que me pareix que qualsevol altra disciplina enriquiria el projecte sempre. A mi la interdisciplinaritat me va dar seguretat per entendre això, que jo no necessite conèixer tot, però sí que estic segur, em serveix saber què saps tu. Jo no sé com funciona, però jo sempre dic, tinc el meu agrònom de capçalera, perquè jo ja sé, si tinc un dubte, sé a qui de cridar. Porque solo es arquitecto ni siquiera es arquitecto o arquitecta. Es decir, que si entendemos la arquitectura como un elemento aislado de otras disciplinas, entonces realmente no es arquitectura. Interdisciplinari, com deia abans, no és multidisciplinari. No és que ens ajuntem un sociòleg que fa la seva feina i que li la passi a l'arquitecte i a veure si pot treballar amb això. És que se creen conceptes nous a partir de diferents disciplines que esdevenen algo nou, algo distint. Cada persona a l'hora de fer un projecte va ser distint, no? I en funció de el que he dit abans, a més, si ho fas en grup, a més encara té més visions i va ser sempre distint en funció dels teus interessos o dels interessos que se sumen. I aleshores, en aquest sentit, per exemple, per mi aquesta subjectivitat seria que soc dona i, a més, el fet de ser dona me pareix important perquè porto tota aquesta càrrega de rols de gènere i ho incorporo al projecte. Que, a més, ara tinc una filla i he treballat amb infants i això ha incorporat més valors a la forma de treballar. I a més soc paisatgista i això ja no puc evitar-ho perquè ja tinc unes altres ulleres, una altra forma de mirar que a mi ha sigut global, ja m'ha paregut enriquidora, molt enriquidora, i per a mi aquestes subjectivitats formen ja part de mi i me pareixen fonamentals a l'hora de projectar, però no sé. M'agrada també perquè per a mi són subjectivitats col·lectives. La del gènere, la de la infància, la del paisatge, no són subjectivitats de que m'han passat sabria, perquè les incorpore totes, faça el que faça. Me dona igual que un projecte no siga de paisatge que incorporaré aquestes... I a més les subjectivitats de totes les persones que m'han